Al Gironès hem implantat la nova taxa comarcal de gestió de residus basada en un pagament per generació, amb la qual qui millor recicla, menys paga. La nova taxa està formada per una part fixa comarcal, una altra part fixa per municipi i una part variable en funció del nivell de participació en el porta a porta de cadascú. La part fixa comarcal és de 167 euros a l'any i és comuna per tothom, exceptuant els habitatges que dipositen els seus residus a les àrees tancades, l'import dels quals és de 120 euros l'any. Aquesta part fixa comarcal cobreix els costos de recollida i tractament. La part fixa per municipi cobreix tots els serveis addicionals, que són específics i personalitzats, com la recollida d'oli, de poda, de voluminosos, la deixalleria, entre d'altres. Així, cada municipi té el seu import fix específic que se suma al comarcal. A la part fixa se li suma la part variable, que és individual i es calcula en funció de la correcta participació en el porta a porta. Si la participació individual és òptima, la part variable és 0 i només es paga la part fixa. A partir d'aquí s'estableixen trams i com menys participes, més augmenta la part variable, que pot arribar a 105 euros anuals si no fas ús del porta a porta. I si durant l'any vas una o més vegades a la deixalleria, la part variable no s'incrementa, però si no hi vas, hauràs de sumar 10 euros l'any. Atenció! Si tens un habitatge buit, ets beneficiari de la bonificació social o fas autocompostatge a casa, has de declarar-ho abans del 15 de febrer per tal que la taxa es pugui adequar a la teva situació. Pots consultar tota la informació i realitzar qualsevol tràmit al web algironesrecicla.cat o a l'aplicació El Gironès Recicla. Al Gironès, qui millor recicla, menys paga. Consell Comarcal del Gironès.